A conseqüència de les obres de la Vila Olímpica, l'estació de metro de Ciutadella restarà tancada durant un mes. Amb contraprestació, Transports de Barcelona posarà en funcionament una línia d'autobusos. De totes les línies, la línia 4 és la més ressentida pels talls en el servei d'estacions, concretament les que circunden la Vila Olímpica. A motiu de les obres de construcció de la Vila Olímpica, des del passat dia 2 de setembre i durant un mes aproximadament, el tancament de l'estació de Ciutadella de la línia 4 resta de la següent manera. De 5 a 22 hores en metro, els trens de la línia circularan per aquesta estació, però sense aturar-se. De la parada de Ciutadella, durant aquesta franja horària i mentre l'estació estigui tancada per obres, Transports Metropolitans de Barcelona posa en substitució un servei especial d'autobusos que farà el trajecte entre l'estació de Bogatell i la de Ciutadella i que els usuaris podran utilitzar amb el mateix bitllet de metro. De 22 hores fins al tancament del servei, amb metro la línia donarà servei des de l'estació de Roquetes fins a la Barceloneta i des del Bogatell fins a Pep Ventura. Transports Metropolitans posa en funcionament un servei especial d'autobusos que farà el trajecte entre aquestes estacions i que els usuaris podran utilitzar amb el mateix bitllet de metro. A fi de que aquesta modificació afecti el mínim possible els hàbits de desplaçament dels seus usuaris, el servei establert d'autobusos efectuarà l'horari del servei de metro i la seva freqüència de pas serà la mateixa que la dels trens de la línia 4.